Aquell que s'enamorà d'uns versos. No parava de ploure. Feia dies que havia plegat de la feina que li donava un bon sou i no deixava d'avorrir-lo. D'aquí unes poques setmanes, en tornar al despatx, faria 50 anys i els seus amics li havien promès una nit en blanc amb sopar, discoteca i after. L'Enric fingí la sorpresa i acabà per acceptar, agraït als col·legues que el volien animar després de la ruptura amb la Iolanda. Però en el fons se'n fotia. L'endemà seria un altre dia tan rutinari com el precedent. El que volia, però, no era aprofitar els últims raigs de sol del primer mig segle o les vacances al Sotalia, on els seus pares encara tenien una caseta. No, senzillament volia ser un altre. No per jugar, disfressar-se, fer com si volia ser una persona distinta. I com que s'havia passat mitja vida professional ajustant la velocitat d'una cadena de producció amb calculadora primer, ordinador després, volia escriure a mà, en fulls blancs, amb una ploma blava, escriure versos breus i equilibrats, definitius, uns versos amb rima perfectament ritmats, elegants i fàcils de memoritzar, uns versos per als adolescents mancats d'inspiració a l'hora de declarar-se. Sense que el Roger, la Diana o el director se n'adonessin, es comprà un quadern gruixut, una ploma bona i una cafetera italiana. Agafar l'avió, baixar a Sant Climent, on llogar un cotxe petit, tan menut com el biscoter dels avis. Entrar en la caseta, encenguer la bombeta i tancar la porta. No sortiria abans d'haver omplert el quadern. Passaren hores i dies, una setmana gairebé, sense que escrigués res. Se sentava, s'aixecava, donava voltes, obria i tancava la porta del frigorífic i tornava al seient. En va. Un dia li vingué de sobte la inspiració. Se sentà infebrat i escrigué hores seguides. Vàries vegades se li seca la ploma. Com un caçador al començament de la temporada, tenia cartutxos de sobres. Al vespre, en un silenci total, comença a rellegir cada vers, cada poema, cada pàgina. A poc, sense que se n'adonés, el quadern es mullà amb les seves llàgrimes. S'estava enamorant d'uns versos els seus. Uns quants dies després, els veïns, estranyats pel seu silenci, obriren la porta i el veieren roncar sobre un fotiment de fulls arrugats amb la cara i les mans blavejant. Pensaren que s'havia fotut una bota de pomades o fins i tot de ginebra pura, però no trobaren cap got o ampolla. I ell seguia dormint, somrient, complagut.